El dol és una reacció normal davant de la pèrdua d'un familiar o d'un ser estimat. És important tenir en compte que no es tracta ni d'una malaltia ni d'una patologia. Les emocions de ràbia, de tristesa, formen part del procés i s'han d'anar recol·locant i elaborant al llarg del temps. La situació de pandèmia que estem vivint fa que aquests processos de dol puguin ser més difícils d'elaborar. A vegades pot ajudar el fet de poder fer rituals, tant a nivell individual, familiar, i quan es pugui, seria important també fer-los a nivell col·lectiu.